d'être une fille tout en talons aiguilles. Il est d'être une fille tout en talons aiguilles. Seguim en directe, la recta final ja, el Raval de Montserrat, Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal de Terrassa. I ara, si em permeteu, regalaré aquesta rosa a la Geni. Hola, què tal, Geni? Com estàs? Ah, molt bé. Benvinguda. Moltes gràcies. I el Geni també. Què tal, com esteu? Molt bé. Sí? Molt bé, molt bé. Bueno, són cares conegudes, dic que bé, em quedo aquí al mig. Sí. Va. Vale. Són cares conegudes sobretot pel grup Tons i Sons, doncs que va ser protagonista, un dels protagonistes, un dels grups protagonistes del programa Oh Happy Day de TV3, que a més, Tons i Sons ja els vam tenir aquí amb un especial de Sant Jordi i ara hem dit, clar, què fem? Portem els Tons i Sons un altre cop? Dic, no. Portem a la Geni i al Genís, que justament han fet un altre projecte, no és que s'hagin enfadat amb Tons i Sons, ni molt menys, que jo sàpiga. No, al contrari. No, però és un projecte paral·lel, diguéssim, a Tons i Sons, que és Genis. Exacte. De què va aquest projecte? En què es diferencia de Tons i Sons? Home, sobretot que som només dos. Molt bé, molt bé. És normal, sí. Però, bueno, i el tipus de repertori també és diferent i suposo que també el tipus de repertori com és diferent i també són menys, és més reduït, doncs també es podrien fer bolos a altres llocs que ara per ara amb Tons i Sons tampoc no podem fer. Clar, amb Tons i Sons no podeu cobrar tant, en dos hi ha més, no? Perquè Tons i Sons són més colla, clar, això passa, no? Això passa, i tant que passa. Aviam, de fet, potser sou les cares més conegudes, a banda del Carles Massó, del Tons i Sons, però les cares més conegudes del programa Oh Happy Day, no? Ja sigui pel que va passar amb el jurat, Genís, no ho tocarem això, i també pel gran descobriment de veu de la Geni, no? Que es van quedar cap cots i esma perduts, no? Una mica, sí. Home, ho dirà el Genís. I tant. Clar, van dir, ostres, d'on treu aquesta veu la Geni, no? Però sí que s'ha vist després que són uns grans professionals i ho veureu ara mateix aquí. És la primera vegada que toqueu amb un programa de tele? Els dos sí, els dos juntens sí. Tons i Sons no. No, no, i a més simultàniament a la ràdio us estan escoltant. Bé, de fet heu preparat un tema, quin és? Change the Love. Ah, és que no ho entenia, està en anglès això, no? Sí, el que té. Molt bé, molt bé. Molt bé, doncs escolta, ens tocaran aquest tema en directe, però abans... Aneu-vos preparant, esteu preparats o no? Sí, deixa la rosa aquí. Deixarem la rosa. Abans vull regalar dos vals d'art verd, de dues roses especials. Aviam, qui els vol? Qui no té rosa? Vine aquí, va, vine aquí. Una altra, una altra, una altra. Vine aquí també. I aquesta té endoll. Aquesta té endoll? Sí, és la dona de la Genís. No ho hagués dit mai, no ho hagués dit mai. No, és que ho he fet... Bueno, escolta, el teu marit té rosa, per tant no és per tu, maca? No, tu la vas a buscar a Art Verd, que està al carrer Cardaire, número 11. Tu també, Ola, com et dius? Judit. Tu no tens endoll? No. Menys mal, menys mal. No ets la cosina ni... No, no, no. Molt bé. La dona del Genís sí, que pobra, ha de tenir una paciència per aguantar aquest home. No, bueno, no. No, bueno, ara no vol dir davant de tothom, però sí, sí, sí. Sí, sí, ja parlareu. Molt bé, doncs, escolta... que gaudiu d'aquest regal d'Art Verd, d'acord? Gaudireu o no? Sí, sí, sí. Molt bé. Què dius, què dius? Ja que estàs aquí, aprofitem. Ah, sí, ah, molt bé, veus? Veus? T'utilitza. Molt bé, doncs va, us deixem amb Genis, gràcies a vosaltres, us deixem amb Genis en directe i després seguim parlant. Vinga, fins ara. Gràcies. Un aplaudiment, sisplau. Gràcies. Sometimes I feel I got to run away, I got to get away from the pin just right into the heart of me, your love. We share seems to know nowhere, and I lost my life, cause I chose and turned like a sleeper night. Once I run to you, now I run from you. This ain't the love you give, I care you all a girl could give you. Take my tears, I love my meal. Oh, change the love, change the love. Now I know I got you right away. I got you. Get away from the really one anymore. From me to me, things right. You need someone to hold you tight. And you think I love is to pray, but I'm sorry I don't feel that way. One by one from you, now I run from you. This ain't your love you give it, I care you all a girl could give you. Take my chance, that's my meaning. Oh, change your love, change your love.
Gràcies. Impressionant, eh? Podríem plegar ja després d'això, eh? Quina bombarra. Tens aquesta veu totes les hores del dia? Menys quan dormo. Molt bé. Els teus fills, quan els crides, com es diu el teu fill? Ah, tinc dos, un el gran es diu Joel i l'altre sí. Albert. Quan el crides, què crides? Sí. Molt bé, Déu-n'hi-do. Escolta, el repertori, com qui l'escull, qui el tria dels dos? A mitja, 50%. A més, la idea d'això també era fer alguna molt diferent al que feien Tons i Sons, que era gospel pur, i aquí fem una mica de tot. Avui què et ve de gust fer? Sí. Tal, i com que som dos, quinto, pues va, ell ja és, està. Ell és un mestre. Us enteneu bé, clar, és un mestre, sí, i tant, fàcil, el Geni Sobrado. El Geni és fàcil. A més, el cognom és Sobrado. Exacte, ja està. Escolta, abans he dit que ja heu fet algun concert per aquí, al Mercat, també heu fet un, al carrer de Baix un altre. N'hi ha més de previstos? Ara mateix no, perquè estem gravant disc i després ja començarem a buscar. Disc de Genis? Sí. Una cosa molt acústica, molt divertit. Molt bé, o sigui, vam forts aquí, eh? Va, un altre tema, va, un altre tema. Ah, va. Fem un tema a la carta? Per això sé que ho feu, no? Feu? També, però... Home, un moment no. És allò, quin tema voleu? No, a veure si us diuen aquí, jo què sé, vés a saber. Quin? Han de dir? Aquest? Ah, el teniu? Sí? Sí, has dit Sweet Chalamet? Sí? Ah, vale. Sí, molt bé. La saps? Sí, mira, si no, la tens escrita aquí. Perfecte. Vale? Molt bé, doncs mira, amb Genis acabem aquest especial des d'aquí a Canal Terrassa Vallès. Ja sabeu que la programació doncs continua de Sant Jordi després a la tarda amb la Mariona Tomàs amb un programa especial amb la Ràdio Municipal de Terrassa i nosaltres ens acomiadem amb Genis. Moltíssimes gràcies per ser-hi, moltíssimes gràcies a tots per seguir-nos. Vinga, Genis! Gràcies.
talons aiguilles et cœur de cactus. Il était un homme horloge qui se déréglait par amour comme toujours. Il était une fille tout en talons aiguilles et cœur de cactus. Il était un homme horloge qui se déréglait par amour comme toujours. Comme dans une chasse au trésor.